Jo a la muntanya et busquen tots els nens. Si surt allà on t'amagues, segur que et trobarem. Tio, tio, que sents l'acordió. Tio, tio, que no sents la cançó. Ai, ole, ei, escolteu, oi, porteu, que no us havia vist, que estava aquí treballant. Jo sóc el caçador de tions. Sí, ho heu sentit bé, caçador de tions. A això em dedico des de fa una pila d'anys. No per menjar, que no es mengen pas els tions. No, home, no. Caço els tions perquè a vegades es queden encallats per la muntanya i no en saben sortir i no saben arribar a les cases. Jo, amb el meu acordió i aquesta cançó, els ajudo a sortir d'allí on estan amagats i els porto cap a les cases de tots els nens i les nenes. Que no us ha arribat l'otió encara, eh? Home, tranquils, ara comença a fer fred i és ara quan surten. Però escolteu una cosa, mireu, mira. Ja he trobat el primer, jo! Aquest és pel Manalet, el fill d'un amic meu. Ara li porto, que content que estarà. L'acabo de trobar ara aquí mateix tocant l'acordió. Sabeu una cosa? Voleu que anem a buscar el vostre, eh? Sí? El dia 8 seré a la Fira de l'Avern, al matí. I anirem a buscar els tions. Si no teniu el vostre, veniu dia 8 al dematí a la Fira de l'Avern. Us hi espero. Apa, me'n vaig, que tinc feina, jo. Tio, que no sé què